Hola, benvinguts i benvingudes a la Ciutat a Fons, un dels espais que Canal Terrassa Vallès dedica a seguir l'actualitat de la nostra ciutat. Aquestes han estat setmanes d'intensa activitat política i és que en pocs dies s'han celebrat dos plens municipals. D'una banda, el de pressupostos, que de fet és una de les cites més importants del calendari polític perquè al cap i a la fi és on queden reflectides les veritables prioritats de cada govern, i també el ple ordinari de gener, on s'hi van discutir moltes coses, però on va adquirir especial protagonisme el debat sobre el dret a decidir. D'aquestes i d'altres qüestions en parlarem avui amb la nostra convidada, que és la senyora Eva Salvador. Gràcies per acceptar la nostra invitació. A vosaltres. La senyora Salvador pertany al grup municipal de Convergència i Unió i, si els sembla, l'anirem a conèixer una mica més de prop. La vocació de l'Eva Salvador per col·laborar amb l'interès comú ve des de ben aviat. Quan encara era molt jove ja col·laborava amb l'Esplai del barri i més endavant s'implicaria en l'Associació de Veïns de les Arenes, de la que n'acabaria sent presidenta. Aquesta mateixa passió va fer que decidís estudiar Educació Social. Va ser Josep Rull qui la va convèncer per entrar a Convergència i Unió. L'Eva va veure en aquesta federació una bona plataforma per continuar treballant per a la comunitat i per contribuir al seu gran ideal, la igualtat d'oportunitats. Creu en les lleis com a gran eina per transformar la realitat, per això ha decidit començar a estudiar dret. Considera que aquesta carrera li resultarà de gran utilitat per desenvolupar la seva tasca com a regidora. Preguntada sobre les seves virtuts i els seus defectes, a la feina ho té clar. Es considera responsable i receptiva a les noves propostes. En canvi, pensa que la seva timidesa la fa patir més del compte. De Terrassa en destaca la seva gent. Remarca que el nostre potencial associatiu és superior al d'altres ciutats i creu que els polítics han de saber valorar i aprofitar aquesta energia positiva. Però, d'altra banda, creu que els punts flacs de la ciutat són la neteja i l'incivisme. Està convençuda que, tot i que el govern municipal hi podria dedicar un esforç més gran, aquestes qüestions depenen en última instància de l'actitud dels ciutadans. I parlant d'actituds en l'àmbit polític, admira l'esperit ferm i combatiu de dones com Cristina Almeida o Magda Oranich. Són referents que té molt presents a l'hora d'exercir la seva activitat. Com ella, sent un especial interès per les polítiques de gènere i, en aquest sentit, pateix en pròpia pell les poques facilitats existents per conciliar la vida familiar i la laboral. Constata que en l'àmbit de la política aquestes dificultats encara són majors. Quan necessita un recés en el seu ritme de vida frenètic, li agrada refugiar-se a Os de Balaguer, d'on és original el seu marit. Allà pot gaudir millor que en cap altre lloc de les seves grans aficions: la vida familiar, la lectura i cuinar. Li agrada explorar noves receptes i a partir de dijous ja comença a pensar quins menús suggerents voldrà provar de cara al cap de setmana. Senyor Salvador, com valora el resultat d'aquest ple ordinari, sobretot pel que fa referència al dret a decidir? Recordem que l'Ajuntament es va adherir al pacte terrassenc pel dret a decidir, però en canvi no subscriurà la petició del Parlament al Congrés perquè se li transfereixi la competència per fer referèndums. Com ho valora? A veure, d'entrada, el primer que diem nosaltres és que ens il·lusiona molt veure com ja tot aquest moviment cívic, tan gran que està format per una setantena d'entitats, que volen treballar pel dret a decidir, independentment de l'opció que cadascú vulgui tenir. I això per nosaltres és molt important, perquè és un moviment ciutadà. Aleshores, van venir al ple, van exposar doncs, les seves iniciatives, el que volien fer, i va ser aprovat el donar suport al pacte terrassenc pel dret a decidir. Per part nostra, també presentàvem una moció per donar suport al pacte o a tot el treball que està fent el govern nacional de demanar la celebració d'un referèndum legal i acordat des del Parlament de Catalunya. Aquesta moció va ser transaccionada amb Iniciativa i la vam votar a favor nosaltres, però aquí va haver un element que va trontollar i ens sap greu perquè el Partit Socialista no va fer un discurs molt poc aclaridor, molt confús. Clar, és difícil d'entendre que el Partit Socialista votés a favor de donar suport al pacte terrassenc pel dret a decidir, com ho va fer, però en canvi no donés suport a tot el treball que s'està fent a nivell nacional i al fet que demanem el poder fer aquest referèndum a tot Catalunya sobre el dret a decidir. I nosaltres pensem que això és un error, perquè hi ha moltes persones terrassenques de diferents barris i de diferents llocs que volen tenir aquest dret a decidir, independentment, ja li dic, del que cadascú vulgui votar. Nosaltres pensem que és important sempre donar suport al que la ciutadania desitgi fer, i en aquest sentit doncs, ens sap greu aquesta ambigüitat. Per exemple, recordem que l'alcalde Ballart va començar fent un discurs molt esperançador, dedicar tard o d'hora la societat catalana i terrassenca podria votar,
Però clar, després quan va parlar el portaveu, el senyor Aguado, va quedar tot molt embolicat, perquè en realitat no es va comprometre res, continuen dient que volen una consulta legal i acordada, que és el que s'està demanant a través del Parlament, però tampoc no s'hi adhereixen. Per tant, entenem que segurament devien ser posicionaments que estaven seguint per part dels seus superiors, per dir-ho així. El Partit Popular diu que aquesta mena de debats no s'haurien de celebrar en els plens municipals, que no els podem convertir en mini-parlaments discutint de coses sobre les quals no tenen la competència. Vostè com ho veu, això? Sí, això ens ho diuen pràcticament a cada ple. Per exemple, jo, sense anar més lluny, aquest ple vam presentar des del grup de Convergència i Unió una moció sobre el tema del tancament dels centres d'internament d'estrangers, perquè suposa una agressió als drets humans molt flagrant, i perquè hi ha molts dubtes i perquè no es permet la visita d'entitats, excepte les institucions que van entrar fa pocs dies. I els hi explicava, a veure, això no és un tema estrictament local, perquè el CIE no està posat a la ciutat, però sí que és veritat que li pot donar servei a la ciutat. I sí que és veritat que, per exemple, com a grups municipals també hem arribat a acords de junta de portaveus, per exemple, condemnant la vulneració de drets humans que hi ha hagut a Síria. I amb això sí que estem d'acord, i amb un tema que ens pot afectar a nivell nacional o fins i tot a nivell estatal no podem estar d'acord i no en podem parlar. Creiem que és un error, perquè també t'has de poder posicionar. En el fons, en el tema del dret a decidir, el que hi ha és un conflicte entre els que apel·len a la legalitat i els que apel·len a la democràcia? És difícil treure l'entrellat d'aquesta situació. Sí, però jo penso que tots els demòcrates han d'estar d'acord, i crec que la majoria ho estan, en que es pugui tirar endavant aquest procés. És a dir, de vies legals n'hi ha moltes. Una altra cosa és que es vulguin reconèixer o no. Si tu d'entrada ja et tanques i dius que no, doncs és difícil que puguis acceptar que el Parlament pugui tirar endavant una llei de consultes, com està previst fer, si no ens accepten que nosaltres puguem fer aquest referèndum. Aleshores, clar, el tema legal és molt confús, perquè, per exemple, tot aquest treball que ara estem fent a nivell nacional de demanar de forma pels canals establerts, que es pugui celebrar el referèndum, que ho pugui organitzar la màxima institució de Catalunya com és el Parlament, tot això són camins legals que volem emprendre. Una altra cosa és que des de Madrid sempre ens diguin que no a tot. Aleshores, el que hi ha no és un problema legal, sinó que és un problema de voluntats, de manca de voluntats. També volia dir una cosa, aquest també és un tema local, com ho és de tots els municipis de Catalunya. Nosaltres el que ens trobem quan anem pels barris, perquè fem molt treball als barris, és molta necessitat d'informació i molta curiositat pel tema. No hi ha ni pors, ni hi ha recels, ni hi ha mal ambient, ni hi ha agressivitat, per dir-ho així, però sí que ens venen, perquè nosaltres fem xerrades, i avui precisament en farem un al districte 4, i ens venen persones molt diverses que el que volen és informació, i quan els hi expliques la situació de Catalunya, tot el problema que hi ha amb el dèficit fiscal i tots els milers de milions d'euros que se'n van i no tornen, clar, la gent el que vol és un canvi i una millora amb la situació dels catalans, no només per ells com pels seus fills i nets, i jo crec que això és molt positiu. O sigui que vostè no creu que aquest debat estigui fracturant la societat catalana, com diuen alguns sectors? No ho crec. El que sí que crec és que poden haver algunes formacions polítiques o alguns líders polítics en concret que els interessaria vendre aquesta visió de fragmentació i de violència, però el president Mas ho deia l'altre dia. Hi ha dues coses que no es poden fer i no les farem, que és utilitzar la violència o fer el ridícul. I no farem cap de les dues coses. Creiem que fins ara s'estan fent bé les coses, tant a nivell d'entitats com a nivell de grups polítics que estan per aquest tema, com la societat civil en general, i volem continuar així. Des del punt de vista dels partits sobiranistes o dels partits que estan a favor del dret a decidir, el fet de que finalment no concorrin conjuntament a les eleccions europees ha de ser vist com un fracàs? No, però sí que és veritat que hauria estat bé fer-ho. És una opció que es contemplava, però suposo que aquí ja entren interessos particulars o d'oportunitat o el que sigui. És una opció que no es descarta més endavant. Què sabem que passarà després del 9 de novembre? Si podem votar o no podem votar? Si hi ha eleccions abans del 2016? Com es presentarà cada grup? Si hi haurà grups que aniran junts? Jo crec que és una opció que pot estar a sobre de la taula. Ja ho veurem. La senyora Sánchez Camacho ha dit fa pocs dies que si el president Mas convoca el referèndum, Rajoy suspendrà l'autonomia de Catalunya en virtut de l'article 155 de la Constitució. Sí. Creu que és un escenari factible, aquest? No, jo trobo que és lamentable. O sigui, que continuïn amb aquestes amenaces i amb aquesta voluntat de que la gent no opini, perquè votar simplement és opinar. A més, s'està demanant un referèndum consultiu, és consultar. Com no es pot consultar la ciutadania? Quin tipus de polítiques hem de fer si no podem ni consultar la gent el que vol? Jo ho trobo molt greu, però bé, el PP
ja fa molt temps que està instal·lat amb aquesta dinàmica d'amenaçar i de donar pors. I bueno, nosaltres el que intentem és treballar des d'una vessant més positiva, informant i per què no, il·lusionant a la gent amb aquest procés. Pels posicionaments reiterats del PP, sembla que no hi haurà consulta, o que faran tot el possible per evitar-la. Sí. Però fem una mica de política ficció. Si des de Madrid vingués una proposta que fos atractiva per a la societat catalana, per exemple, que doncs, contemplés un millor finançament, un blindatge de certes competències, un model de relació bilateral amb l'Estat, què diria Convergència i Unió? Faria marxa enrere en el tema de la consulta? Mira, això fa poc també ho va comentar el president, i ell deia, jo crec que és força encertat, que l'opció que ens vingui de Madrid o del govern estatal també s'hauria de decidir si s'accepta o no a través de la ciutadania. És a dir, igual que nosaltres proposem una pregunta o dues preguntes amb les respostes, també es pot sotmetre a consulta i aprovació el que ens vingui del govern estatal. Quin és el problema? Que no ens ve res. És a dir, l'únic que ens ve és el no pel no, i són les amenaces, i sortireu de la Unió Europea, i sortireu de, bueno, del sistema solar. Clar, és que també ens agradaria que hi hagués més voluntat de diàleg per part d'ells, que hi hagués alguna oferta positiva i no només l'amenaça i el dir quedeu-vos com esteu. El que no vol la ciutadania catalana i la societat catalana és quedar-nos com estem, això ja està clar. Parlem, si li sembla, d'altres qüestions. Com veure el restabliment de la gratuïtat del peatge de les Fonts? L'alcalde Ballart es mostra satisfet però prudent a l'espera de veure com finalment es concreta aquesta mesura. Com ho veuen vostès? A veure, aquesta és una proposta que es va aprovar al Parlament i que, a veure, nosaltres com a polítics terrassencs, també el Partit Socialista la va portar al ple d'aquest mes passat. Nosaltres ens vam abstenir perquè, evidentment, no podem votar en contra d'un tema així, però sí que és veritat que la veiem amb certa cautela, no per un tema de voluntat, sinó per un tema econòmic. Quan es va fer el debat al Parlament, el que proposava el nostre grup era un tipus de transacció que tindria a veure amb un peatge tancat, és a dir, que cadascú pagués en funció del recorregut que fes, perquè això era més factible i eren unes quantitats poc elevades, no, de diners. Això ens permetia poder abaratir el cost del peatge sense fer-lo gratuït, perquè ara mateix, amb la situació econòmica que hi ha, doncs no és possible, però això no es va acceptar. I en tot cas, doncs, pel que sembla, no podrà ser una cosa a curt termini, però esperem que es pugui implementar el més aviat possible. Una mica per sorpresa, l'Ajuntament de Terrassa ha sabut que aquest any no rebrà els diners procedents del Fons de Cooperació Local. El consistori esperava més o menys uns 750.000 euros. Dues preguntes en relació a això. Què ha passat aquí i si es podrà reconduir aquesta decisió? Bé, ara sembla que la cosa s'està reconduint i és possible que Terrassa pugui rebre també aquest ajut, perquè la idea que en principi es tenia des del govern de la Generalitat era poder donar ajut als municipis petits que no tinguessin accés a altres ingressos provinents de l'Estat, com sí que ho havia tingut Terrassa, però després d'escoltar totes les crítiques que hi ha hagut per part de molts municipis que quedaven fora i també de les entitats municipalistes, s'ho ha repensat. I sembla ser que la bona notícia és que Terrassa també rebrà ajut. El que passa és que aquests ajuts es pagaran amb anualitats, amb tres anualitats. Però bé, una ajuda sempre és bona. Esperem que sigui alta. Parlem una mica de pressupostos, que com dèiem també és una cita important en el calendari. Els pressupostos de l'Ajuntament de Terrassa, que ara el 2014, contemplen una quantitat de 166,6 milions d'euros, dels quals 100 vindrien de les taxes i els impostos municipals i la resta d'altres ingressos i de les aportacions de diverses administracions. Es va aprovar amb els vots a favor del PSC i d'Iniciativa, i l'equip de govern diu que aquests pressupostos responen a tres grans prioritats: els serveis a les persones, la dinamització econòmica i el manteniment de la ciutat. Vostès, però, hi van votar en contra. Per què? Home, la veritat és que no trobem massa voluntat per part de l'equip de govern d'acceptar les nostres propostes. Ens van dir no a tot, com últimament ens venen dient. Però no només per això, sinó perquè nosaltres veiem que l'augment que hi ha d'ingressos, una part bastant important, no va destinada a aquestes polítiques que ells comentaven, sinó, per exemple, va destinada a assumir costos d'una mala gestió de l'Ajuntament. Per exemple, el que ha passat amb Somo Atesa o el que ha passat amb el Parc Audiovisual. Per part nostra, nosaltres què presentàvem? Vam fer diverses esmenes de retorn al pressupost de les societats municipals, perquè el que volem és que es vagin integrant dintre de l'estructura municipal, i després vam presentar diverses esmenes de foment de l'emprenedoria, d'agilitzar els tràmits, de fer que fos més efectiva l'administració municipal, de treballar més orientats de cara als resultats,
També alguns temes concrets de polítiques socials, com és el redactar i aprovar un pla específic contra la pobresa. Tot això va ser tirat en contra i aleshores creiem que, clar, mancant aquesta voluntat de diàleg, és difícil poder arribar a acords i poder aprovar una cosa que d'entrada ja no veus clara. Alguns partits, sobretot els que no estan governant ara a Catalunya, s'han mostrat crítics amb alguns aspectes de la nova llei de governs locals de la Generalitat i, entre altres coses, critiquen que no vagi acompanyada d'una llei d'hisendes locals que posi fi d'una vegada per totes amb el dèficit de finançament que normalment sempre tenen els ajuntaments, que és la gran assignatura pendent de la nostra democràcia. Com valora vostè aquest text legal? A veure, ara ha començat a tramitar-se i és cert que hi ha hagut crítiques per part del món local. El que passa és que també la vicepresidenta ha dit que intentarà que hi hagi finançament per poder donar resposta a aquesta necessitat endèmica de poder cobrir les necessitats del món local. Jo penso que el que s'ha d'aplicar a Catalunya és aquesta llei, aquesta reforma local provocada i propiciada per la Generalitat i no pas la que ens volen imposar per part del govern estatal, que és una intromissió absoluta de competències amb una clara voluntat recentralitzadora i de voler controlar-ho tot. I amb aquesta línia es treballa, de poder elaborar una normativa el més consensuada possible, que permeti doncs, rendibilitzar costos, fer més efectiva les administracions locals, i doncs, això implicarà tota una sèrie de canvis, com per exemple la supressió dels càrrecs dels consellers comarcals o la supressió del Consell Comarcal del Barcelonès i tota una sèrie de coses que esperem a veure com es desenvolupa. De fet, les entitats municipalistes ja han dit que estan enllestint un recurs d'inconstitucionalitat contra la llei espanyola de règims locals. Caldrà seguir com evoluciona en els tribunals això. I tant. Terrassa ha estat pionera a l'hora de multar aquells bancs que de manera injustificada han tingut pisos buits durant més de 2 anys. Què li sembla aquesta mesura? A veure, nosaltres pensem que d'entrada no hi podem estar en contra. Tot el que sigui reallotjar les famílies que no tenen lloc on estar s'ha de poder treballar, però sí que és veritat que a nosaltres ens agradaria un major compromís per part del govern local amb temes d'habitatge i amb temes de solventar tot el problema dels desnonaments. Nosaltres hem demanat diverses vegades informació a Somoatesa sobre quins són els pisos municipals que hi ha buits. Sabem que, per exemple, a la part de Torresana n'hi ha molts, perquè jo vinc al costat i sé com estan, i no ens acaben de donar les dades. Quan preguntem per algun lloc concret, sempre ens diuen que no, que aquesta zona, per exemple, de Torresana doncs, anirà destinada al procés d'esponjament de Can Anglada, però el tema és que no acaben de donar-nos les dades que demanem i això ens demostra que o no tenen una política clara o no tenen una voluntat d'alliberar aquests pisos per poder-los fer servir. I jo crec que a l'administració local hem de donar exemple. Vostè és una bona coneixedora del món de la immigració. Parlem-ne una mica. Parlem d'aquesta xarxa per la integració i la convivència. Com valora vostè tot aquest procés que s'està duent a terme? Sí, nosaltres a principis de mandat vam presentar una moció al ple de l'Ajuntament demanant que el col·lectiu de nous catalans i noves catalanes tingués més protagonisme i més visibilitat, també per afavorir aquesta integració. I vam demanar que es creés un Consell de Participació de la Immigració, com anys enrere havíem tingut. Això no es va votar, no es va aprovar per part de l'Ajuntament, però ens van oferir que aquest treball amb aquest col·lectiu es fes dintre d'una xarxa per la inclusió social que ara s'ha posat en marxa i que compta amb aquesta xarxa per la integració i la convivència on es treballaran aquests temes. Bé, nosaltres vam donar el vot de confiança, vam acceptar aquesta proposta que ens feien ells i ara sembla que això ha començat a funcionar i estem elaborant una sèrie d'esmenes a un programa que serà com la continuïtat del programa d'immigració del mandat passat. Nosaltres en què ens centrem amb aquest programa? Primera, una de les coses que és més important per nosaltres és utilitzar la cultura pròpia o la cultura catalana, que la fem entre tots i que és de tothom, com un element cohesionador i integrador. Creiem que tots aquests elements és molt important difondre'ls i assumir-los i d'alguna forma sentir-nos els nostres sense haver de renunciar al bagatge que cadascú porta per fugir de folclorismes, perquè normalment acabem fent la típica festa o acaben fent la típica festa subvencionada pels equips municipals i no sempre això ajuda a la integració, sinó que més aviat acabes estigmatitzant aquell col·lectiu. Yeah. Aquesta era una de les esmenes importants que nosaltres fèiem. Una altra ve relacionada amb temes de visibilitat del col·lectiu. És a dir, el fet que tu no vulguis tenir un Consell de Participació d'Immigrants no vol dir que quedin completament invisibles, sinó que has d'organitzar estratègies perquè aquestes persones siguin visibles i puguin tenir un nivell de participació més alt
dintre de les entitats o de qualsevol altra organització que hi hagi a la ciutat. I per últim també demanàvem que això, que aquest programa, que ara estem elaborant tots, entitats i tots els col·lectius, que hi hagués una visió de gènere, des d'una perspectiva totalment transversal. És a dir, si tu treballes la immigració des d'una perspectiva general i no tens en compte aquesta visió de gènere, és possible que la meitat de la població se't quedi fora, perquè bueno, solen venir de països que tampoc és que el tema de la visió de gènere o de la promoció de les dones sempre estigui gaire avançat, no? Sí, i això ens amoïnava molt, i és una de les coses que vam demanar. Estem a l'espera de que se'ns respongui. El cert és que hem presentat altres propostes i no se'ns ha donat resposta de moment, però bueno, donem un vot de confiança a veure com es desenvolupa tot. Vostès s'han mostrat tot sovint crítics respecte de la publicació municipal Visquem Terrassa, especialment a partir del número del mes de novembre, crec recordar, en el que s'informava sobre les ordenances fiscals. Sí. I vostès fins i tot han arribat a demanar la desaparició d'aquesta publicació. No és una mica exagerat? Quin és el problema que fa que sigui tan negativa, segons vostès? A veure, ara passa una cosa. S'està utilitzant aquesta revista com un element de propaganda, no ja de l'equip de govern municipal, perquè Iniciativa tampoc és que surti gaire, sinó com un element de propaganda del mateix alcalde. I aleshores nosaltres què diem? Si el senyor alcalde vol fer-se la seva propaganda o la seva campanya electoral, és algú que s'han de pagar ells, no ho podem pagar tots els contribuents. I l'exemple aquest del Visquem de novembre ens ho demostrava, és a dir, van presentar el debat d'ordenances com si fos el més fantàstic que havia succeït, i aquest no va ser el debat va ser un altre, amb crítiques i tot, i això no apareixia per enlloc. I a partir d'aquí nosaltres vam presentar una moció, el Partit Popular també, i no es va acabar de votar perquè la vam retirar arran d'una esmena que presentava l'equip de govern per evitar aquest debat. És a dir, no hi ha voluntat de... Però vol dir que això una mica no és una temptació de tots els partits i des de totes les administracions? Segurament trobaríem alguns ajuntaments de Convergència que tenen publicacions que els altres partits també criticarien, o la Generalitat, quan era governada pel senyor Jordi Pujol, també tenia les seves publicacions. Segur que podríem trobar, però jo penso en una cosa. L'alcalde Pere Navarro no sortia ni molt menys tant com surt a l'alcalde Ballart. És a dir, no feia aquesta política d'autobombo i són del mateix partit. Si ens fixem en la quantitat de cops que sortia un i que surt l'altre, es veu que hi ha una clara voluntat de voler utilitzar aquesta eina per a algú més que sigui informar la ciutadania. I això és el que nosaltres també demanàvem, una reflexió a aquest nivell. És a dir, sí que estem d'acord que la revista la fa l'equip de govern i bueno, sempre tendirà a mostrar allò que ells consideren millor, però un altre tema, per exemple, és per què els altres grups municipals només tenim un trosset així per explicar les nostres propostes, i també creiem que hauríem de tenir més espai, i això tampoc no se'ns dona. Ens queden 2 minuts de programa que voldríem aprofitar per fer-li una darrera pregunta. A vegades els periodistes, els polítics ens diuen no parleu tant de la Rambla perquè l'estigmatitzeu, però és que la gent en parla, i per això nosaltres també quan venen ens agrada comentar-los, no? Què creu que caldria fer per dinamitzar més aquesta via? Ara és molt bonica, amb tota la reforma i tot plegat, però per donar-li vida, quines mesures caldria implementar? A veure, d'entrada el que nosaltres creiem que s'hauria de fer amb la Rambla és atendre els grups de treball que s'han creat i que s'han dissolt sense més explicació. És a dir, si tu crees un grup participatiu, com a mínim l'has de mantenir actiu fins que s'acabi de reformar la Rambla o es vegi que realment aquelles reformes han provocat que hi ha un major moviment i que hi ha doncs, majors vendes als comerços i tota una sèrie de coses. I això no s'ha dut a terme. S'han fet diverses propostes des del mercat, s'han fet molts arranjaments que després s'han hagut de tornar a arreglar amb aquesta típica política de l'Ajuntament de fer unes accions de manteniment urbà que no són correctes perquè no són les més adients pel lloc, i trobem que no hi ha massa voluntat de fer de la Rambla una artèria principal de la ciutat. Està com molt deixada, els ciutadans i els veïns d'allà ens ho diuen. Tampoc creiem que per exemple, el carrer Arquímedes o el carrer Galileu estiguin preparats per assumir tot el trànsit que es deriva cada vegada que a la Rambla s'hi posa alguna cosa, i per tant s'haurien de buscar alternatives. I en conjunt el que veiem és manca de voluntat. I no, crec que no considera l'equip de govern que això és un tema prioritari. Molt bé, doncs, senyora Eva Salvador, de Convergència i Unió, no tenim temps per més. Gràcies per acceptar la nostra invitació, per compartir amb nosaltres les seves reflexions. Molt bé, gràcies a vosaltres. I a tots vostès, moltíssimes gràcies per la seva atenció.